què sent un autor? Vaja, jo mai he escrit cap llibre, no? Però què sent un autor quan rep aquest correu electrònic i li diu, ostres, mira, és que m'has canviat la vida. Què sents tu? Home, és la màxima retribució. O sigui, jo crec que els autors que som com més espirituals no és important les vendes o si estàs a la llista o si no estàs, perquè això entres i surts o si tens no sé quantes traduccions. El que és palpable és quan de sobte algú t'escriu i per aquesta persona ha sigut important. Jo, per exemple, crec que un dels moments més bonics que he viscut com a escriptor va ser els correus que em va posar una persona, un noi jove, que estava batallant contra un càncer terminal en un hospital de València. Ens vam intercanviar diversos mails, vaig enviar llibres i va haver un moment que ja no em va contestar i uns mesos després em va escriure la germana, em va dir que el germà havia mort, però que aquells mesos conversant amb mi i llegint havien sigut els millors de tota la seva convalescència. No? Aquí apareix l'ikigai, el propòsit. Dius, ostres, per aquest lector, només per aquest lector val la pena haver-ho escrit tot, perquè ara saps que vas ajudar algú de manera molt concreta.